pujar al tren dels animals. Recordeu que quan arribem a una estació d'un animal el tren pararà i tots els passatgers i passageres ens convertirem en l'animal que diga l'estació. Per exemple, arribem a l'estació de les vaques i com fan les vaques? Molt bé! Comença el viatge! I arriba el tren, vaig a pujar, és el tren dels animals. Sempre va molt carregat, és un tren molt especial. I escolteu el revisor, que ens dirà en quina estació va parar el nostre tren. Stop! Atenció, atenció, perquè hem arribat a l'estació de les vaques. Com fan les vaques? Continuem el viatge! I arriba el tren, vaig a pujar, és el tren dels animals. Sempre va molt carregat, és un tren molt especial. I escolteu el revisor, que ens dirà en quina estació va parar el nostre tren. Stop! Atenció, senyors passatgers, perquè hem arribat a l'estació dels gossos i els gats. Com fan els gossos? Com fan els gats? Continuem el viatge! Arriba el tren, vaig a pujar, és el tren dels animals. Sempre va molt carregat, és un tren molt especial. I escolteu el revisor, que ens dirà en quina estació va parar el nostre tren. Stop! Atenció, senyors passatgers, perquè hem arribat a l'estació de les gallines i els galls. Com fan les gallines? Com fan els galls? Continuem el viatge! I arriba el tren, vaig a pujar, és el tren dels animals. Sempre va molt carregat, és un tren molt especial. I escolteu el revisor, que ens dirà en quina estació va parar el nostre tren. Stop! Atenció, senyors passatgers, perquè hem arribat a l'estació de les granotes. Com fan les granotes? Com boten les granotes? Continuem el viatge! I arriba el tren, vaig a pujar, és el tren dels animals. Sempre va molt carregat, és un tren molt especial. I escolteu el revisor, que ens dirà en quina estació va parar el nostre tren. Stop! Atenció, atenció, perquè hem arribat a l'estació dels lleons. Com fan els lleons? Molt bé, ara m'ha passat llista a veure si estan tots els animals. Estan les vaques, estan les gallines, estan els galls, estan els gossos, els gats. Estan tots els animals. Aleshores, la màquina va entrant en l'estació i poquet a poquet va parant-se. Cada vegada va més espaiet, a càmera lenta. Espaiet, hem arribat a l'estació dels